Bon dia. Hola, bon dia. Aviam, doncs ara li toca a la Jessica Sí. Neckelman. Neckelman, sóc jo. Buenos días. Sí. Sí, no, em pots parlar en català, eh? Ah, però aquest cognom no és d'aquí, no? No, sóc de França, de flamenc, bueno, de la part flamenca. Ah, eres de Francia. Ah, muy Sí. bien, pues hablas muy bien el catalán. Però tu també parles català. Ah, Jo sí? també, parlem català, no? Ai, és veritat. A veure, aquesta és una de les situacions en què em puc trobar, perquè per tenir un cognom diferent, per tenir un accent o per ser de fora senzillament. I moltes vegades em passa que em canvieu la llengua, però jo, primer de tot, ja parlo català, però segon, jo vull practicar aquesta llengua meravellosa. Per tant, no cal canviar la llengua, oi? Exacte, és molt important que entenguem i que aprenguem a mantenir-nos en català amb qualsevol persona, independentment de l'aspecte físic que tingui, de que ens sembla que pot haver vingut d'un altre lloc, que li notem un accent estrany o fins i tot encara que no ens parli català d'entrada, perquè la llengua és la millor eina que tenim per acollir les persones nouvingudes i per cohesionar la societat. Per tant, si us plau, no hi renunciem, no amaguem la llengua, compartim-la i farem una societat molt més oberta. Exacte. I per tant, nosaltres Ens mantenim en català.